És el moment en què Vicenç Relats i Ramon Vilageliu, els pares de la revista Vallesos, pujaven a recollir el premi al millor reportatge de premsa escrita local. El guardó s'ha donat pel treball que la revista ha fet sobre la riuada de l'any 1962, una tragèdia que va deixar 700 morts a les dues comarques vallesanes. Va ser una tragèdia de la qual encara n'hi ha molta memòria popular i nosaltres vam voler resseguir allò poble per poble, ciutat per ciutat, a veure què havia sigut i, a més, també reflectir d'una forma transversal què suposava, què havia suposat l'impacte meteorològic, però també en l'urbanisme d'aquella època. El reportatge es va publicar en el tercer número de la revista, de la qual se'n van exhaurir tots els exemplars. Vallesos és una publicació que surt cada 6 mesos, un nou format que va néixer fa poc més de 2 anys. D'alguna manera estem contents perquè el premi reconeix la novetat i la validesa d'aquest format de mitjà de comunicació, que a més tenim la sort que el públic també l'està acollint amb una força creixent. Altres guardonats amb els premis de la comunicació local han estat l'Ebre Televisió, el Nou TV, Mira TV i la Ràdio de Sant Vicenç dels Horts.